La Taverna de la Dansa, situada al pati del Palau dels Comtes, oferirà durant tot el cap de setmana tallers de danses medievals per tothom, però també cal destacar els espectacles de producció pròpia, com el de dissabte a la nit titulat Més enllà del convent, en el que hi participa l'Os Pedrer, Despertaferro i l'Esbart. Bé, aquest any, com cada any, l'Esbart torna a participar en el Terra de Trobadors. Comencem dissabte fent tallers medievals, de danses medievals, i també fem el cos de dansa, fa un espectacle de danses ètniques que també es fa el diumenge a la 1 i a les 7 de la tarda també. Tot això aquí a la vostra taverna. Exacte, a la nostra taverna. Llavors, com a espectacle gran, es fa a les 10 de la nit, es fa un nou espectacle més teatralitzat, amb danses també, que es diu Més enllà del convent. Us convidem a tots perquè vingueu, sopeu aquí a la taverna i gaudiu del nostre espectacle. Us podrem veure també a la inauguració, en el sopar medieval? Correcte, ens podeu veure tant a la inauguració com a la cloenda del Terra de Trobadors. I al sopar medieval hi participareu també amb danses? També. Hi participem, fem un parell de danses i tot sigui per fer més alegre tot el Terra de Trobadors. Sou una entitat força activa, no? Sí, intentem ser-ho el màxim possible i aquí estem. On us trobarem? Ens trobeu aquí a la plaça, a la pista de l'Ajuntament. Finalment, l'Esbart Dansaire de Castelló d'Empúries també participa a la cercavila fins al torneig de dissabte a la tarda.